El jove d'aquest any no comptarà amb la participació del Consell de Joves de Terrassa, entitat amb què els últims anys l'Ajuntament havia organitzat aquest espai de la Festa Major al Parc de Vallparadís. El Consell ha decidit desvincular-s'hi, queixant-se que el jove no està prou visibilitzat i que, fins i tot, es contraprograma amb altres propostes que es porten a altres escenaris principals de la ciutat. L'entitat va explicar aquesta situació fa unes setmanes en roda de premsa i posava com a exemple l'actuació de la Mala Rodríguez, una artista demandada molts anys pel Consell i que finalment ha vingut a la Festa Major, però a l'escenari del Parc dels Catalans. El Consell de Joves diu que el manifest que va presentar no ha tingut resposta i que no s'ha complert l'objectiu de reforçar les entitats socials de la ciutat i valorar la tasca que fan. L'Ajuntament ha respost amb un altre comunicat. Lamenta la decisió de les entitats i diu que garanteix la programació musical prevista en aquest espai. A més, puntualitza que aquest any presenta una oferta molt destacada i de reconegut nivell. El govern lamenta la decisió del Consell de Joves en un any, afegeix, en què l'aportació municipal ha estat la més gran des que existeix el jove. El comunicat també diu que l'Ajuntament garantirà la contractació dels artistes que aquest any actuaran a l'Espai Vela. En aquesta edició hi passaran el grup de hip-hop saragossà Rapsus Clay, un històric del flamenc pop espanyol Kiko Veneno i el grup usonenc Oques Grasses.